doncs, bona vesprada a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a la presentació de la 40a edició del Festival de la Setmana Internacional de Música de Cambra de Montserrat, que enguany també celebra a la plaça del Poble, un dels festivals amb més solera de tot el territori valencià i una de les senyes d'identitat d'aquest poble de la comarca de la Ribera. Aquest encontre permet gaudir del bo i millor del panorama musical actual. I per a desgranar-nos un poc més sobre el programa, ens acompanya l'excel·lentíssim alcalde de Montserrat, Josep Maria Mas. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I com no podria ser d'altra manera, un dels més polifacètics clarinetistes del panorama musical actual i primer espanyol en formar part d'aquest jurat del concurs de Moscou de Tchaikovsky de Moscou, Juan Ferrer. Bona vesprada. Bona vesprada. De segur que tots dos ens sabran desgranar un poc més el programa, però abans saludem a totes les persones que han volgut acompanyar-nos així a la Casa de la Cultura i, com no, a totes les que estan seguint-nos també a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Montserrat. Així que arrenquem amb l'alcalde de Montserrat, Josep Maria. Molt bé. Quin és l'objectiu que es pretén aconseguir en aquesta edició, en aquest programa d'enguany de la Setmana Internacional? Pues l'objectiu d'esta setmana no és altre que reafirmar-nos en la 40a edició, que per desgràcia l'any passat no vam poder executar, per lo que tots sabem, i reafirmar-nos un any més després d'estos 40 i garantir i sobretot comprometre's a durar 40 anys més fent música i fent música de qualitat en Montserrat. Què té l'edició que fa la 40 de la setmana que no té cap altra? Bueno, la 40a edició de la música de la Setmana Internacional de Música de Cambra de Montserrat té diverses coses diferents a les altres, no? La primera és que mos veureu en mascareta, a tots ara sí, i això vol dir pues, que encara estem en la pandèmia, des d'ací reivindique la mascareta i reivindique una vegada més la responsabilitat individual perquè depèn exclusivament de nosaltres. La vacuna és una situació que vindrà a poc, però fins ara som nosaltres la nostra pròpia vacuna. Per tant, ja és un signe identificatiu de la 40a edició. L'altre és que tindríem que haver celebrat l'any passat la 40a edició i estem celebrant-la avui. I té diverses coses importants la 40a edició. La primera cosa important que té és que hem intentat en esta 40a edició tindre una sèrie de professionals i una sèrie de concerts molt representatius, molt singulars de professionals i grans músics que ja han estat en altres ocasions en la setmana que després tindrem la possibilitat de dir cada dia el concert que anem a tindre. Però sí que, si me dones un minutet, sí que m'agradaria, en este moment, fer un xicotet resum important de lo que han sigut estos 40 anys de música de cambra de Montserrat. Hem editat este folletet per a que en 4 fullets de 5 puguem resumir lo que han sigut estos 40 anys, que han significat moltes coses. Estos 40 anys comencen l'any 81, en l'estiu de l'any 81, en la primera corporació democràtica de la nostra última part de la nostra vida, i fins avui, sense ningú any interrompudament, esta Setmana de Música de Càmera comença perquè l'alma mater d'esta setmana va ser don Salvador Seguí, una persona molt arraigada al nostre poble, com tots sabran, o la gran majoria de gent sabrà, entre altres coses, esta casa en la que estem du el seu nom, entre altres coses, per la relació que hem tingut amb ell. Per tant, allà on estiga don Salvador, pues que segur que ens tindrà tots encara en la nostra ment, li tenim que donar les gràcies a don Salvador per haver fet aquesta proposta. També tenim que donar el suport totalment i l'esforç des del minut 1 a totes les corporacions municipals que han passat en aquests 40 anys, siguen dels colors polítics que siguen, perquè si no haguera sigut així, haguera sigut impossible arribar als 40 anys. Per tant, des de l'administració local hem apostat, totes les administracions, totes les legislatures hem apostat per esta setmana. No se podem oblidar tampoc de la figura de Vicent Campos, el nostre veí catedràtic director de l'Observatori de Castelló, que va ser el que va agafar el testic després de que don Salvador estiguera pues, en els primers anys duent tota la direcció artística de la Setmana de Música de Càmera, fins que des de fa 8 o 9 anys ja la duguem des de l'Ajuntament, nosaltres des de la nostra
regidoria de cultura i des d'ací també tenim que reconèixer la tasca que fa la nostra gestora cultural, Àngels Jiménez, en cada edició al costat i en companyia del regidor de cultura corresponent i de l'alcaldia corresponent. Per tant, aquestes tres persones també hi ha que reafirmar-se en elles i reconèixer la seva tasca. Sense oblidar-me d'una figura que també ha estat molt arrelada en els primers anys, responsable aleshores i en aquell moment dels teatres de la Generalitat Valenciana, de lo que és les relacions públiques, que és Maria José Muñoz Feiràs. Dit això, aquestes persones que acabo de nomenar i les corporacions que han passat i els diferents regidors de cultura han fet possible que arribem fins als 40. Per tant, és el primer que voldria remarcar jo avui així. I després, simplement, vaig a confirmar 4 o 5 o 6 grans grups que han passat per esta setmana internacional. No podem oblidar-nos que la primera setmana, l'any 81, vàrem obrir en The London Virtuosi. Juan, jo estava allí. The London Virtuosi. Estava escoltant, xicotet. I Don Perfecto García Chornet al piano, un altre gran músic valencià de Carlet, també els primers anys molt arrelat a la nostra setmana, i que també estarà allà on estic, estarà gaudint de la bona música. Però és que, per a no ser menys, en l'any 82 mos vingué l'Orquestra de Cambra La Camerata Leodiensis i la Coral Universitària de Lieja, en un quartet de França, i Bartolomé Chaume al piano. Hem estat cada any intentant arribar a unes metes importantíssimes. I si ja comencem l'any 83, això ja va ser la guinda del pastís. La Orquestra Academy of St. Martin in the Fields, que una de les millors orquestes del món en aquest moment. I ara podríeu pensar, o estaran pensant alguns dels que ens estan mirant, que això ho diu l'alcalde perquè vol, d'alguna manera, engrandir el seu poble. No, és que és la realitat. És que el que coneix la música de cambra coneix aquesta orquestra i sap de quins nivells estem parlant. I aquesta orquestra, en el 25è aniversari, van ser capaços de que tornara a vindre a Montserrat. Vull dir, això són els nivells de les grans orquestres i els grans grups que han passat per ací, sense oblidar-nos de dos grans violinistes, com serà el Vasco Vasilev, que després parlarem del seu concert en companyia de Vicent Campos, i d'Aram Malikian, que vingueren els dos una nit a tocar els dos junts a Montserrat. Estem parlant de dos grans violinistes que estan avui en el món com a dels primers, dels 10 o 12 primers violinistes de tot el món. Vull dir, això és el nivell que ha tingut aquests 40 anys. En això vull dir, a la pregunta que m'has fet abans, que el 40 aniversari de la Setmana de Càmera és una reafirmació de que els que estem ara en la Corporació Municipal i els que vinguen tenen que apostar per dur endavant unes activitats, un espectacle, una setmana de música de càmera com a festa, sense oblidar-nos que hem passat anys molt mals, hem passat anys d'una crisi que la setmana tinguem que prendre decisions molt sèries. Des d'ací també tinc que agrair a la corporació i a les dues corporacions que jo vaig presidir en aquests moments, que vàrem apostar també per la setmana completa, vàrem tirar mà de persones, d'amics, de coneguts per a que la zona no caiguera, i vàrem aguantar la setmana en 6 dies a la setmana. No la vàrem reduir, no la vàrem deixar de fer, i vàrem apostar perquè aquest esdeveniment cultural no podia deixar de fer-se en plena crisi i en una situació econòmica de l'Ajuntament fatal. Per tant, aquesta és la situació. Nosaltres estem així reafirmant el 40 aniversari i esperant que n'hi hagin 40 anys més. Doncs fet aquest reconeixement per a totes les personalitats que fan possible aquesta edició i les anteriors, a més de fer també un recorregut per les anteriors edicions, què té disposa la present edició del mateix nombre de dies de concerts? Sí, disposa de 6 dies. Des de fa uns anys tenia 7 dies a l'inici. Bé, començarem 4, després passarem a 5, 6, després n'hi hagué una temporada molt gran, 7 dies, i des de fa 9, 10 anys vàrem reduir a 6 perquè vàrem fer un anàlisi un poc dels concerts que teníem els diumenges per la nit i al final, entre els tècnics i els polítics d'aleshores que vàrem estar un poc al càrrec de tot això, vàrem decidir que 6 dies de bons concerts entenem que és un bon número de concerts i una bona setmana. Senyor alcalde, crec que és el millor moment per a que ens faci un recorregut, un breu recorregut per el programa. Què ens anem a trobar a la plaça de l'Ajuntament en aquesta edició? A la plaça de l'Ajuntament ens anem a trobar el dia 18,
el dia 18 de juliol a les 11 de la nit, anem a trobar-se en una de les activitats, entre altres, de les que són en paral·lel a la Setmana Internacional de Música de Càmera. Fem activitats en paral·lel a la música de càmera. Avui s'ha inaugurat, millor dit ahir, dia 8, se va inaugurar una exposició de dones compositores en una sèrie de vinils que estan en tres carrers del poble per allà per on entrarà la gent a escoltar els concerts a la carrer Major, carrer Salvador Seguí i carrer Germanies. Tenim allí al voltant de 14 o 15 o 16 vinils, cada un vinil d'una compositora d'una època diferent en la seva explicació, reivindicant a les dones compositores que molts poques concerts, i ara d'això Juana potser ens pot confirmar el que jo vaig a dir, molts poques concerts, nosaltres hem fet concerts exclusivament en dones compositores i en obres composades per dones, que n'hi ha en els programes obres musicals composades per dones. No? Per tant, és una reivindicació també a la igualtat i al feminisme de la dona al costat d'un gran compositor o dins d'una família que existia un compositor home, etc. Hi ha una altra activitat paral·lela que ha sigut un concurs d'art mural que també s'ha plasmat ja en una paret que ha guanyat el premi, no recordo ara el nom del guanyador. És una altra de les activitats paral·leles. Hem intentat dins de cada 2, 3, 4 anys hem anat fent algun canvi, tenir aquestes activitats paral·leles, i continuem en el 7è concurs de joves intèrprets, que també pensem que és una aportació fantàstica i estupenda per a el que té que ser les activitats paral·leles de la música. Si nosaltres diguem que tot això antes de començar la setmana, i tot això està fent-se al voltant de com està anant la setmana. No? Nosaltres, com he dit, el dia d'aneu és el primer concert. El primer concert tenim la música La llum de les espelmes, que tocarà Vicent Campos la trompeta en companyia de Vasco Basilev. El dia 20 tenim el grup de percussió, el grup Amores de percussió en el seu espectacle Dreisen. Santa Maria, que vindrà com a espectacle, la Capella de Ministrers i el Cor de la Generalitat Valenciana el dia 21. Spanish Brass mos tocarà el seu concert el dia 22, Spanish Brass, Premi de Música 2020. El dia 23 tenim Juan Ferrer, que tenim ací, el nostre amic i benvolgut veí de Montserrat, fusió sonora en clarinet amb la Collection Instrumentale de València. I per acabar, el dia 24, l'Orquestra de Sant Petersburgo, una orquestra de cambra de Sant Petersburgo, dirigida per Yuri Guillo, de 15 persones dalt de l'escenari. Tot això és el que va ser la Setmana de Música. Em crea molta curiositat preguntar com resulta també de complicat fer aquestes formacions idònies del programa. És molt complicat. És molt complicat gestionar la programació de la Setmana de Música de Càmera. Difícil, complicat, costós, hi ha que pensar molt, hi ha que buscar un poc també en quina línia anem a dur la setmana, en quin estil musical, hem fet de tot tipus ja de setmanes i hem d'esforçar-se i hem de sentar, pensar i a partir d'ahí, a partir d'octubre, ja estem reflexionant i pensant de com anem a fer la setmana. Farem la setmana del 2020. Bé, doncs, seguint també amb aquesta línia, com ha aconseguit també la Setmana Internacional posicionar-se com una fita tan important a nivell cambrístic? Pues, això s'aconsegueix en molt d'esforç i intentant cada any, cada edició, en intentant millorar, en intentant redireccionar la setmana a una altra línia de música, a un, no sé, centrar-se en el barroc, centrar-se en el renaixement, inclús en la música antiga. Hem tingut que, durant 40 anys, he dit abans que és complex i és difícil, i el superar-nos cada any ens fa que tinguem encara que esforçar-nos més. No? I això ha sigut l'èxit. L'èxit ha sigut l'esforç, el pensar les coses diverses vegades, l'assessorar-nos en altra gent, en ajudar-nos a altra gent, i això ha sigut l'èxit. Penso jo, un de... Amb quin pressupost humà compta la Setmana Internacional d'aquesta edició? Pressupost humà
L'Ajuntament de Montserrat és un ajuntament menut, ¿vale? És un ajuntament que no tenim... els funcionaris els tenim unipersonals, que dic jo. Els departaments de l'Ajuntament de Montserrat, la gran majoria de departaments, són unipersonals. Per tant, el Departament de Cultura és unipersonal. En aquest moment, la gestora cultural és la responsable del departament, la cap del departament, i en moments puntuals doncs, podem tindre alguna ajuda puntual per a l'estiu, per a la setmana, i després l'administració de l'Ajuntament, que té que fer dur endavant els contractes o els pagaments o les factures i tal, doncs durà el seu pas ahir, no? Per tant, el Departament de Cultura que du aquest esdeveniment que tu m'estàs preguntant, doncs s'està encarregada la responsable del departament, la gestora cultural, en companyia del regidor de Cultura i de l'alcalde. I a partir d'ahir, si tenim necessitats externes, les busquem. ¿Vale? Però això és els recursos humans que té el departament. Ha reivindicat vostè abans també l'ús de les mascaretes. M'agradaria també conèixer les mesures sanitàries que va seguir l'Ajuntament per a portar a terme aquesta Setmana Internacional. Pues mira, nosaltres estàvem un poc preocupats de si anàvem a poder fer aquesta setmana també, en el 2021. Pareixia ser que les coses anaven mitjanament bé i s'han tornat a torcer. Entre altres coses, avui els bars i restaurants ja tenen que tancar a les 12:30. De moment, els nostres concerts, si acaben a la 1 o a la 1:30, no passarà encara res. Espero poder acabar la setmana en esta línia. Les mesures que es van aplicar són les que estem aplicant en qualsevol activitat que fem a l'aire lliure i sentats. La separació dels músics, la que corresponga, el metro i mig que entre els músics, la separació de les cadires del públic a metro i mig dels músics, a metro i mig entre elles, i després la separació de l'escenari a la primera línia de cadires, pues, al voltant de 2-3 metres. I això són les separacions a les entrades del carrer. Estem en un espai obert. En les entrades dels carrers tindrem la nostra taula en el gel hidroalcohòlic i la mascareta obligatòria, tot el món quan estigui assegut. I a partir d'ahir, el que he dit abans, la responsabilitat individual. Si la gent és parella i se vol sentar un al costat de l'altre, doncs ho podrà fer, però això nosaltres no ho podem controlar si no ens coneguem. Bé, doncs per a totes aquelles persones que s'acaben d'incorporar també a aquesta presentació de la 40a edició de la música de cambra, recordar que estem fent-ho també amb la companyia de l'alcalde de Montserrat, Josep Maria Mas, i del prestigiós clarinetista Juan Ferrer, també per a que ens desgranen un poc el programa que es portarà a terme des del 19 fins al 24 de juliol a la plaça de l'Ajuntament d'ací de Montserrat, però seguim també amb l'alcalde Josep Maria. Troba que es fa prou esforç també per fer realitat aquesta edició de la Setmana Internacional? Per part de l'Ajuntament o per part de les administracions superiors? En general. Vale. Per part de l'Ajuntament fem el màxim esforç en cada edició en funció dels recursos, sobretot econòmics, que puguem tindre. He dit abans que varen passar uns anys molt, molt, molt complicats. Llavors, cada any intentem, en els nostres recursos, poder arribar a fer la setmana de més qualitat que puguem en aquests recursos econòmics. No? A nivell institucional d'instàncies superiors, pues, jo així normalment sempre comento el mateix. Esta Setmana de Música de Cambra de Montserrat jo crec que és la primera, si no és la primera, serà la segona, de tota la Comunitat Valenciana que fa 40 anys ara, bueno, 41, va començar a fer música de cambra a l'aire lliure. Després han vingut altres les nits al Castell de Xàtiva, Peníscola, en Sagunta Escena, etcètera, etcètera. I en altres pobles també fan altres activitats d'aquestes característiques, però de l'antiguitat que té la nostra, no. Per tant, reivindique que les ajudes que puguen donar les administracions autonòmiques i provincials tinguin en compte els anys i les edicions que ha fet cadascuna dels festivals que puguem fer a tot arreu del País Valencià. Per tant, reivindique això. I quan jo llisc les ajudes que podem rebre, tant de l'administració autonòmica com de l'administració provincial, això no se té en compte. Fins avui, fins aleshores, no se té en compte. I aquesta reivindicació l'ha fet davant dels directors generals que hem reunit o dels responsables de l'Institut Valencià de la Música, i sempre dic el mateix. O sigui,
la qualitat i els anys d'esforç que està fent l'Ajuntament de Montserrat, que no s'ha parat ningú any, això se tindria que valorar més del que se valora per poder tindre nosaltres unes ajudes, pensem, que més coherents a la importància que té la Setmana de Música de Cambra de Montserrat. Paga la pena tot aquest esforç? Paga la pena fer aquest esforç? Evidentment que paga la pena. Paga la pena per moltes coses, perquè estem fent uns grans concerts d'una qualitat fantàstica, boníssima, i entre altres coses paga la pena perquè ara després això m'ho contarà Juan millor que jo, però a Montserrat l'ha ficat en el mapa la Setmana de Música, en el mapa mundi l'ha ficat la Setmana de Música de Cambra de Montserrat. Paga la pena, i tant com paga la pena. Es continua comptant amb Europe for Festivals, Festivals for Europe, què és el que aporta? Pues això aporta un segell de compromís. Aporta un segell de compromís perquè ens examinem cada dos anys i és la segona vegada que ens l'han donat. Entonces això ens aporta garantia a nivell internacional del reconeixement de la nostra setmana a nivell de la Unió Europea, i després ens dona a nosaltres una responsabilitat per a continuar tenint aquest segell, i això també, pues, d'alguna manera, nosaltres estem ja autoimposant-nos més esforç, més treball, més dedicació per a que este segell poder-lo mantindre. Doncs moltíssimes gràcies també per tota la informació que ens ha donat al voltant d'aquest programa de la Setmana Internacional de Música de Cambra. Ara també us deixem amb la salutació que ens ha fet arribar Carles Magraner, director i ànima de la Capella de Ministers, i els components del grup Amores de Percussió. Tots dos també ens conviden a participar en l'edició de la Setmana Internacional de Música de Cambra. Tornem de seguida. Soc Carles Magraner, director de Capella de Ministrers, i és un plaer convidar-vos a tots i totes al concert que farem el proper dia 21 de juliol a Montserrat amb Capella de Ministrers i el Cor de la Generalitat Valenciana. Farem un repertori de l'edat mitjana vinculat a les cantigues d'Alfons el Savi, al Llibre Vermell de Montserrat i al Cant de la Sibila. Un repertori en el que participaran diversos músics de Capella de Ministrers: Eduard Navarro, Pau Ballester, David Antic, Robert Cases, Carles Magraner, i cantarà com a solista Elia Casanova. Tocarem instruments medievals, entre ells sanfonyes, violes de roda, vielles, violes d'arc, i estarem acompanyats, com vos he dit, per el Cor de la Generalitat. És un repertori que començarà amb la cantiga Madre de Déu i ens transportarà immediatament al segle XIII per fer un recorregut per l'Europa medieval, al voltant de tot el que són els miracles de la Mare de Déu, recollits amb un còdex, que és el còdex d'Alfons el Savi, de les Cantigues de Santa Maria. Us convide de nou a que vingueu a este concert especial que en companyia del Cor de la Generalitat farem. Ja vam col·laborar fa molt de temps amb este meravellós cor, i serà un plaer de nou poder presentar este concert a la ciutat de Montserrat. Hola, som Amores Grup de Percussió amb Elia Casanova i Maria Macià. I volem convidar-vos a una experiència de veres inolvidable. No s'ho podeu perdre. Amb un diàleg entre dos grans creadors, Stockhausen i Hildegarda. Proper dimarts, dia 20 de juliol, a les 10:30, a la plaça Major de Montserrat, Dreitzen amb Amores, grup de percussió, Elia Casanova, Maria Macià. Vos esperem! Es troba veient l'acte de presentació d'aquesta Setmana Internacional de Música de Cambra en la seva 40a edició, i ho fem amb la presència de l'alcalde Josep Maria Mas, i com no podria ser d'altra manera també amb la presència de Juan Ferrer, membre del Col·legium Instrumentale de València i primer espanyol en formar part també del jurat del prestigiós concurs Tchaikovsky de Moscou. Forma part també de l'Orquestra Simfònica de Galícia, de la qual és el clarinet principal, i com a intèrpret solista també ha fet concerts i continua fent-ne amb les millors orquestres i bandes simfòniques d'arreu del món. Ha oferit recitals i classes magistrals a la Xina, Rússia, Suïssa, França, Itàlia, Bèlgica, Brasil, Costa Rica,
per tot l'estat espanyol, Àsia, Europa i Amèrica. No sé si m'he deixat alguna. Turismo. Pero un poquet de, claro, una sonrisa. Sí, bueno. ¿Puc parlar o...? Sí, sí, per supost. Per supost. Perdó, és que no sabia si... No, simplement un xicot de detall abans de dir alguna cosa. El Col·legium Instrumental de València, o sigui, com és fusió amb el clarinet, molt ben tratat per part, a més, de l'Ajuntament, que m'agrada molt que siga temàtic el concert. Jo no toco amb ells, o sigui, ells són el grup que acompanya el clarinet, en este cas, que sóc jo, que són els primers satirs de l'Orquestra de València, però, vamos, no és que, o sigui, però crec que vaig a tocar, segons diuen, vaig a tocar alguns concerts més amb ells, però jo formo part de l'Orquestra Sinfònica de Galícia i, en este cas, en València, doncs anem a fer una combinació amb el Col·legium Instrumental de València. Uh-huh. Grandíssims professionals que ha tingut el plaer d'ensenyar i que crec que ho anem a passar molt bé. Uh-huh. Doncs, fet aquesta aclaració, què suposa per a vostè la Setmana Internacional? Bueno, és que és un sentiment, mescles lo professional en lo personal, en lo local. Entonces, quan estava el nostre alcalde dient les actuacions que s'han dut a cabo en la setmana, jo les estava recordant perquè jo pràcticament he estat en totes, jo estic en la primera, en London Virtuos, i entonces, clar, per a un montserrater, un músic que quan era xicotet estava veient aquestes orquestes, que algun dia pugues tocar en aquesta prestigiosa setmana de càmera, que jo ho dic des del punt de vista musical i professional, no passional ni local, sinó des de l'espectre musical internacional, aquesta setmana és una setmana molt potent. Perquè, com ha dit José María, han vingut grups increïbles, increïbles, que realment anaven als millors puestos i que tu te dugueren això al poble. Clar, una cosa és que tu vagis a París, a Londres, a escoltar l'Acadèmia de Sant Martín de Fiel, la Franlis de Budapest, els Virtuosos de Moscú, però que te ho duguen això a la plaça del poble, doncs és una meravella. I que després d'anys tu toques un concert de solista, perquè en aquest cas el clarinet és el solista. Jo he tocat en la setmana de càmera, música de càmera, amb trio, amb septeto, amb quinteto, però en aquest cas és clarinet amb cordes. Doncs per a mi és un orgull. I és, o sea, és un plus d'emoció i de tot, no? El poder tocar en el poble. Curiosament, jo escolto els Virtuosos de Moscú i després me veig que estic de jurat en el concurs Tchaikovsky de Moscú tocant en el Conservatori de Moscú. Esta setmana passada, curiosíssimament, Franlis de Budapest, el veig jo i m'han convidat ara a anar en març a tocar en l'Acadèmia Franlis de Budapest i a donar una masterclass. I això ho veig de xicotet. I tot, veus aquestes coses? Sir Neville Mariner, el titular de l'Acadèmia Sant Martín de Fiel, jo he tocat amb ell. I tu quan tens... El fill és Andrew. Andrew és el fill i Sir Neville Mariner és el director que morí. Llavors, tot això ho mescles en Montserrat, en la plaça del poble, en els amics, en la gent que coneixes de tota la vida, que afortunadament li està igual que toques el clarinet, que sigues músic, sinó que te volen, si te volen com a persona, com el que tu eres, i se mescla. Però deixo una cosa que per mi és una meravella, perquè és una sensació que és molt bonica. Entonces jo d'entrada... La cosa que tinc és il·lusió i emoció. Des d'un punt de vista també musicalment parlant professional i després d'haver format part també de la primera a la 40a edició, quina és la principal diferència que troba de que va començar la Setmana Internacional als 40 anys que complim actualment? Anem a veure, la diferència, així com ha dit molt bé l'alcalde, doncs mantindre una setmana de càmera 40 anys, el nivell, és molt difícil mantindre el mateix nivell. Però no l'ha de ser. En la Setmana de Música de Granada, en els festivals d'òpera d'Alemanya, en qualsevol festival internacional que han pogut estar nosaltres, mantindre 40 anys i aquest nivell és molt difícil. Entonces, quina diferència? Pues, diferència generacional. I després que alguns dels que fa 40 anys estàvem pues, estudiant, ara formen part de grups d'agrupacions internacionals. Entonces, això vol dir que, bueno, pues, i que el nivell no ha baixat, perquè, clar, Sant Petersburg, almenys Spanish Brass el dia anterior, després Vasco Basilev, indudable, Vicent Campos, vull dir que el nivell és alt. I mantindre això és molt difícil. Jo, diferència, és que no he pensat en la diferència. Si sóc honest, jo no penso en la diferència. Jo, per mi, el secret està en que valorar l'esforç de fer aquesta setmana de càmera, perquè València és una comunitat bandística. Jo m'he format en una banda. Entonces, certàmens i festivals bandístics, però setmanes de càmera
internacionals a l'aire lliure, quantes n'hi ha? És que jo no ho dic per passió de Montserratero. Estic parlant ara de manera objetiva. Em pare a analitzar, perquè tots s'han tocat en, no sols en Espanya, fora. És digne d'elogiar i, sobretot, el dedicar un pressupost a la cultura que és deficitària total. La cultura no genera diners. Que això és el primer que se retalla quan, lamentablement, on retallem? Ah, doncs anem a llevar així. I entonces, que un ajuntament humilde, d'un poble humilde, en tot l'esforç intente fer toque jo o no toque jo, perquè jo ara perquè toque, però per l'amor de Déu, que no és això, però que intenten mantindre aquesta setmana en el que suposa això, això és valorar la cultura, però realment, no de dir no, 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 ahí està. I té raó l'alcalde en una cosa, no, no, les coses que ha dit estic totalment d'acord, però una cosa que ha dit és importantíssim. No és el mateix una setmana que se du a cabo 40 anys que una que la fas 2 anys. O sigui, la tradició que tenen alguns festivals, jo he estat, recordo el festival de Pésar, el festival d'òpera, nosaltres hem sigut orquestra resident, on hi ha tal. No és el mateix un festival que el fan contínuament que un que acaba de començar. Haurien de tindre en compte això. O sigui, a l'hora d'ajudar, a l'hora de... M'agradaria recalcar un aspecte que ha dit vostè, molt important, que és que la cultura no genera diners, i també d'un mode reivindicatiu no genera diners, però genera ànima, que és algo molt més important que els diners, i que dona el seu suport també una institució com l'Ajuntament de Montserrat és algo molt important també. I precisament ha fet vostè molt d'èmfasi en quant al nivell. M'agradaria també conèixer la seva opinió si creu que calen propostes d'aquest nivell per posar en valor la música clàssica. Si calen propostes, la pregunta és... Si calen propostes d'aquest nivell com el que proposa l'Ajuntament de Montserrat amb aquesta Setmana Internacional de Música de Cambra per a que es valore la música clàssica. Ara, va, anem a veure. El que la gent ho valore... València és una comunitat que tu tens que dur un... O sigui, tens que dur un producte perquè la gent valore. O sigui, i jo ara, per exemple, parlo amb gent del poble tota la vida que ja tenen una experiència de camerística. Tu tens que mantindre aquest nivell, no? I això cap, jo crec que hi ha que mantindre-ho, però dur això a la gent normal que no és músic, això és molt difícil. Si ja estan acostumbrats a un nivell de música de càmera en el poble. Jo, perdoneu que insistisca, perquè jo feia un any que no venia a València, va? Jo feia un any que no veia la familieta, no? I vaig a molts puestos, jo he vist això, jo estic en tot això. Llavors, que tu veigis que en la setmana de càmera se parla, bueno, pues no, pues ma mare va totes les nits. Pues tots els grups que tal, pum, i van ahir. I clar, és que no és fàcil dur música de càmera i fer això. Insistir, jo parlo amb els meus col·legues, l'orquestra on jo treballo és la ONU, no? Perquè, i per el que dia del feminisme, José María, és al·lucinant que jo aquest tema en la meva orquestra no existís perquè hi ha les dones, que almenys jo no mirant les dones que hi ha els homes, però igual té que sigues dona que home, no? Entonces, la meva orquestra és la ONU, Austràlia, Rússia, Alemanya, França, China, Japó, Estats Units, no sé, quan jo els dic que vull a la plaça del Pueblo, qui ha tocat a la plaça del Pueblo, a directors, a Sir Neville Mariner, jo, en ell directament, que era un home meravellós, jo li diu, usted tocó en la plaça, o sea, l'Academia San Martín de Fier tocó en la plaça de mi pueblo. ¿Tu pueblo? Y me dice, ¿tu pueblo? Y yo digo, sí, Montserrat, Valencia. Es que se recordaba, pero es que eso es impresionante. O sea, eso es una cosa que yo entenc que la gent no... O sea, que no, pero a mí me impacta. De veres que me impacta. Bueno, hi ha que apoyar a l'Ajuntament, hi ha que fer tot l'esforç possible per part de les administracions perquè això no deixi de continuar i sobretot este any, després d'un coronavirus, hi ha hagut un record de lo que estic en el món professional, en el pressupost d'orquestres sinfòniques i de projectes que se mantinga esta setmana és un logro. Creu que la música està ben valorada socialment o creu que també es hauria de tindre més en compte, sobretot a nivell educatiu, en escoles o instituts? Claro, la meva opinió sincera és que no. Però tot depèn de... Anem a veure. La cultura, per exemple, sensibilitza la gent. Tots els alumnes que estudien música li s'amplia la ment. O sigui, no perjudica el cervell a l'hora d'estudiar matemàtiques i fer res. Està comprovat científicament que el que estudia música, a part de ser més sensible, de tindre uns altres objectius, altres coses, no li molesten els estudis que fa. Però Espanya, encara que està millor, encara no està això valorat. Però això és molt important que els polítics, els del més alt rango, a nivell nacional, per exemple, doncs potencien aquests temes. És a dir, des d'un ajuntament que faci un esforç per la setmana de càmera és impensable.
però té que tindre el suport de la Diputació, té que tindre el suport de la comunitat i després a nivell nacional. Doncs, depèn dels polítics, nosaltres, per exemple, ha sigut molt diferent d'uns a altres l'apoi. Doncs, no està lo suficientment valorat. Encara se fa la pregunta de eres músic i què més? Estàs estudiant música i què més? Quan la carrera de músic és tota la vida. Jo dic tota la vida intentant dependre, en canvi queda molt que dependre, i és un món que t'absorbix. Però bueno, és impensable que n'hi hagués les orquestres sinfòniques que n'hi ha ara, per exemple, en Espanya, que ara sí que n'hi ha, antes n'hi havia dos, però encara no està lo suficientment valorat. M'agrada molt la passió amb la que parla, també com a professional que ha recorregut el món, que sent també molt, que es nota les arrels del seu municipi. Creu que si no existira la Setmana Internacional de Música de Cambra, hauria d'inventar-se? Jo crec que sí. Anem a veure. La setmana, o sigui, Montserrat, per què es coneix? Jo, per exemple, comprem mistela jo he dut mistela a França, a Suïssa, a menjar foie, i coneixen alguns Montserrat per la mistela. La banda és coneguda també, però la Setmana Internacional de Música de Cambra fica a Montserrat en l'espectre internacional. Correcte? Sant Petersburgo? Entonces, això apareix en el Google i Montserrat. Montserrat apareix en l'espectre mundial gràcies a la Setmana de Cambra. I això és així. Vull dir que és així. Entonces, és una cosa que realment és que és curiosa. És curiosa. El cas de Montserrat és curiós. És per a vostè el clarinet del seu millor amic? Anem a veure, el clarinet, jo sempre li ho dic, i una cosa que me sorprèn és que té igual al país que vagis, a la cultura que vagis, no? Te dones a compte que al final probablement hi ha tots. Doncs el clarinet és un mig de. Jo quan estudiava, el clarinet era important. I tingui ofertes de músics famosíssims d'este poble que eren tal, que canviara d'instrument i tal, mestre Maravella, vingué, perquè... Bueno, coses molt curioses que no ve al cas contar-les. El clarinet és la meva arma del dia a dia. O sigui, però és el mig de. No sé si m'explico. O sigui, el clarinet és important, però diguem que és l'instrument en el que jo puc ser jo i dir coses. I a mi m'ha ajudat en moments, perquè la vida no és fàcil. Moments pitjors, moments millors, la música m'ha fet. I aquest moment que tu estàs ahí tocant, fas aixina, apartes un poquit i dius, ala va. O estàs en qualsevol puesto i has de tocar un concert i has arribat i te fa mal el cap. O has de tocar bé igual, perquè a la gent no li importa si tu tens un problema personal o s'ha mort algú o t'ha passat alguna cosa. La gent va a escoltar-te i tu has de tocar bé. Entonces això te fa que siguis tal. Però quan tu te fiques a tocar, el clarinet és un mig de. Ara, perdona, el clarinet antes era motiu, ara és un mig de. Antes era el clarinet, però ara és el que ve després. Quan es referís al mig de, és el que volia referir-me, es referís com a que l'important és el missatge i el clarinet no deixa de ser un canal més amb què fer-ho, no? Jo, tot el que estic parlant, a veure si el divendres arribarà i dirà, xe, este tal, i ara resulta que no toca com dir. Però bueno, i jo, el més important és, jo tinc una partitura, val? La 40 de Mozart, que sigui, qualsevol cosa, el programa l'altre dia. El clarinet és jo utilitzo el clarinet perquè arribi a la gent que està escoltant-ho i que li faig sentir alguna cosa. Llavors, això és el que dic jo, que l'instrument no és important, i jo tampoc soc l'important. Sí, jo soc el que toque, però l'important és que jo puga, el que tinc davant dur-ho allí. I això, abans, quan estava estudiant, ara te dones a compte que si tu toques des de dins, la gent ho nota. Res més. No vol dir que siguis millor ni que siguis pitjor, simplement que toques de veres. Llavors és un mig, eh? És al·lucinant, és un món, eh? És un món. Quantes hores li dedica el dia? Bueno, és una vida. És que no sé com explicar-te lo de les hores. Diu, a què te refieres? Com si diu? Són hores col·lectives, hores individuals, hores de pensar alguna cosa, que te s'ocorris alguna cosa. És una vida, veus? Ahir sí que t'he dit que és una vida, no són hores. O sigui, és una vida, punto. Pot ser de matí, pot ser de vesprà, el dia 1 de novembre que van al cementeri tots a veure tal, tu estàs tocant un concert en no sé quin puesto, el 12 d'octubre, en Nadal, en tal... Entonces és una vida, és que... Ara quan mos diuen de fitxar, me feia molta risa, però digo, ¿y yo qué ficho? ¿A las 12 de la noche o cuando voy de viaje o cuando ficho? Porque si tengo que fichar a las 7, tú vas de 7 a 2 y fiches de 7 a 2, pero nosotros lo de fichamos en l'avión. És curiós, és un món, és un món. I l'última, ¿estás satisfet també amb la quantitat de persones que esperen a seva masterclass el proper 23 de juliol? Sí, estic sorprès perquè encara estan arribant i més que van a vindre i tal. Sí, la veritat és que estic molt content. Sí que és de veres que
també me feia molta il·lusió fer una masterclass en el meu poble. És la primera vegada que faig una masterclass en el meu poble i la veritat que l'he fet en molts llocs del món i me feia molta il·lusió. I això és gràcies també a Buffet Crampon París, que és la marca, la marca més prestigiosa de clarinets del món. Per mi, jo soc artista d'aquesta marca. Entonces jo parli amb els responsables i vaig dir, mira, jo tinc que fer un concert molt important en una setmana internacional. I a mi m'agradaria que Buffet Crampon col·laborara d'alguna manera. Tengo que dar una masterclass i aquesta masterclass és gratuïta als alumnes que van a venir. Jo crec que això és bonic, en el sentit de oferir algo i que vinga el que li apetisca i tal. Va haver un ambient musical bonico, perquè cada vegada m'estan comentant gent també que saben que vaig a fer-ho. Però bueno, ja ho tinc tot ple, o sigui, ho tinc tot ple, però espero que vinga més gent perquè sigui un dia bonico del clarinet i que puguem passar-ho bé. Doncs fins així la presentació de la quarantena edició de la Setmana Internacional de Música de Cambra, però abans sí que m'agradaria que em responguereu a dues qüestions que m'han sorgit al llarg d'aquesta xerrada. En primer lloc, senyor alcalde, necessita la Setmana Internacional de Cambra el suport del poble, de la comarca o del territori valencià en general? Evidentment, la setmana necessita el suport del públic. És precís que vinga el públic. Tots aquests esforços es fan per a fer arribar aquests grans concerts i aquests grans professionals en els seus instruments al públic. Sense el públic no existiria la Setmana Internacional de Música de Cambra. És imprescindible, evidentment. I, professor Ferrer, convendria també afavorir més l'ensenyament i la pràctica del llenguatge musical entre els més joves? És fonamental. Jo crec que el tema de la cultura dura a l'escola, anem a veure, igual que ser d'una setmana de càmera al públic, hi ha que dur la música a les escoles. La cultura no fa mal, jo no és perquè treballi en això, però la cultura és fonamental. I a mi quan ara el tema d'equiparacions de títols i de més a la música se tingui com una cosa a la cultura, quan els països més avançats del món, els més preparats del món, valoren a la música, donen pressupost per a la música i la cultura i la formació, països nòrdics, no parlem dels països nòrdics, i menys mal que València té les bandes. Menys mal que València té les bandes. Però jo ara, per exemple, estigui donant un masterclass en la Unió de Llíria, on tenen un edifici, que això és sorprenent, que tenen institut, col·legi, acaben i van a donar classe al mateix edifici i després tenen assaig. Això és una meravella. Però és fonamental. És fonamental dur la cultura i la música als alumnes. Per què? Perquè s'anem a fer un món, que jo no tinc res que fer ja, però un món de vida molt ràpida, tot molt immediato, i jo te compro, jo te llevo, tu vas, i la música el que fa és que pot arribar una persona de 90 anys a una de 10, a una de 15, i passar un rato en directe i escoltar aquesta música, això és algo que és impagable. Tu pots estar en casa escoltant un disc o mirant un vídeo, però una música en directe, ui, això és cultura, però no és qui diu això, diu el teatre, diu el cine, diu, no més la pintura, no només la música, però és important, és molt important. Doncs moltíssimes gràcies, senyor alcalde, moltíssimes gràcies, Juan Ferrer. Hem aconseguit fer un repàs del que suposa per a Montserrat la celebració de la quarantena edició de la Setmana Internacional de Música de Cambra i ho hem fet d'aquesta manera des de la Casa de la Cultura i també amb les noves tecnologies dels que disposa l'Ajuntament de Montserrat. Moltíssimes gràcies a totes les persones també que ens heu volgut acompanyar des d'ací presencialment i totes les que esteu a través de la pantalla per ajudar també a posar un poc el focus del que viurem ací des del proper Deneu fins al 24 de juliol. Els convidem també a gaudir de bona música a la fresca d'aquesta quarantena Setmana Internacional de Música de Cambra que celebrarà a la plaça de l'Ajuntament de Montserrat, així que ja saben, els esperem des del proper Deneu fins al 24 de juliol a la plaça de l'Ajuntament de Montserrat. Moltes gràcies.